arriben els primers classificats. On tenim aquest públic, vinga, som-hi! Vamos, vamos, vamos! Tenim una arribada única. A veure, aquí tenim en primera posició d'aquesta cursa de la Mercè Nicolau del Reis 2024. És el dorsal de 11.583, campió de la cursa de la Mercè Nicolau del Reis. Que s'emporta aquesta primera posició, aquest podi, i ara ja van arribant, dorsal 11, ve Jaume, ve Oriol, i aquest públic, vinga, va, que no sigui un públic tímid, aquella noia que coneixia els 12.000, la volem animar, eh? Va. Mare meva, mitja horeta, eh? Mitja horeta, 10 quilòmetres. Mare meva. Tu faries, noia? No, no, jo crec que no, eh? No, no, ni en somnis, ni continuen. Mireu quin esprint! Quin esprint final! Fort l'aplaudiment per aquests últims metres! Genís Pau! D'en Genís i d'en Pau! L'enhorabona, com heu aconseguit! Que ho heu fet! Bé, Jejua! Quin esprint, mare meva, 31 minuts! No arriba, 31 justos! Enhorabona absolutament a tot! En Lucas, que arriba ara! I esclar que sí, mare meva, quin temps! Mitja horeta, eh? 31 minuts, això, vamos! No ens ho esperàvem, eh, tan ràpid! La veritat és que, em canso només de veure'ls! 31 minuts, 20 segons, i segueixen arribant els primers classificats de la cursa masculina. I ara ja esperem a la primera representació femenina. Aquí és la campiona d'aquesta 10K femenina. No m'ho arribo quedar gaire perquè arribi la primera classificada. No sabem si serà la Cristina Silva o potser la Greca Suárez del Club de Sensi, no ho sabem. I restem a l'espera. Continuen arribant aquí de volteig. L'Albert que travessa ara la línia de meta i esclar que sí, enhorabona. Agrair-vos a tots i a totes que hagueu format part d'una més d'aquesta cursa de la Mercè. Recordeu que ara us arriba a la zona d'avituallament amb aigües de Barcelona i Coca-Cola i que després també tenim la Sandwich Party, la festa del nostre patrocinador oficial, Bimbo. Vinga, va, que no paren d'arribar, aquest públic que segueix animant. Vinga, va, vamos, vamos, Pablo, que acaba d'entrar a la línia de meta. 10 quilòmetres a la saca. 10 quilòmetres a la saca, que es diu ràpid, eh, mare meva. Quina matinal d'esport avui aquí a Barcelona. Quina matinal, que bé que ens ho estem passant. I tot just comença, Pau, encara hi tenim. Que han d'arribar les dones, les classificades. Va, Jaume, que ja hi ets, esclar que sí. Bé, que ho heu aconseguit, bona, bona, que ho heu fet. Bé, Xavi, bé, Jaume, tres Jaumes, Cornelja. Molt bé, Jaume, molt bé. L'any que ve veurem l'estadística del nom més posat a la cursa de la Mercè. De moment tenim tres Jaumes. Jo veig que aquests últims metres els fan molt, molt ràpid, eh? L'últim sprint final. I atenció perquè ens avisen que no queda gaire perquè arribi la primera dona, la primera campiona d'aquesta cursa de la Mercè Bimbo Global Race 2024. Estem molt atents, molt atentes, per veure qui és aquesta campiona aquí, Laia. Vinga, vinga, Albert, vinga, va, va, va. Enhorabona, Daniel, vinga, Daniel, Silva, va. 10 quilometrets pels carrers de Barcelona, quin ambient que tenim avui. I a veure qui serà aquesta campiona. Pau, anava a dir, perdona, qui serà, qui pujarà al podi femení, que deu estar a punt d'arribar. Bé, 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 vinga, va, aquest públic que no para d'animar, bé, Nacho. Vinga, que estem a punt, eh, estem a punt de rebre ja les primeres corredores, també, les campiones d'aquesta cursa de la Mercè. Bimbo Global Race 2024, mentre ens segueixen arribant, tenim aquí el campió d'Itàlia, que ens venia abans, també, aquest italià que saludàvem a la sortida, bé, Xavier, bé, Joan. I ara sí que ja, em sembla que els tenim aquí, eh. La primera classificada d'aquesta cursa de la Mercè Bimbo Global Race. La primera classificada que ja ens arriba. Veurem qui és aquesta campiona 2024. Fort aplaudiment, públic, fort aplaudiment. Em sembla que fem triplet, eh? Em sembla que fem triplet.
Cristina, que torna a guanyar la cursa! Cristina Silva, campiona! A la cursa de la Mercè 2024 per tercer any! Mare meva, quin t'hi veiàs! I atenció, que tens a la Mireia, la dona del somriure, la que venia amb ganes d'il·lusió i que queda segona classificada en aquesta cursa de la Mercè. I atenció, perquè ens arriba la tercera. Ja tenim poli també femení. Amb l'Argentina d'Aragona, campiona! Tenim el poli femení complet ja, eh? La Mireia, que estava molt somrient a la sortida, ja ha arribat també somrient, eh? Enhorabona a totes tres i enhorabona als tres primers classificats. I no només enhorabona als podis, enhorabona absolutament a tots els que estan arribant ara i els que arribaran i els que arribaran, perquè queden moltes i moltes i moltes arribades. I el que més ens agrada és ara, que comencen a arribar en massa, que comença a arribar aquesta onada de campions i campiones que ho han aconseguit, que ho han fet, que han fet de Barcelona una més una ciutat solidària, una ciutat sostenible, una ciutat que li agrada la festa de l'esport i que li agrada sobretot sortir al carrer i fer país i fer ciutat. Enhorabona, Elisa! Mira quina alegria d'Elisa arribar, i està que sí, perquè no és per menys. Enhorabona, Elisa! Vinga, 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 aquest degoteig constant, ara ja comencen a arribar amb més intensitat els corredors, que a les 8:30 en punt han sortit, per tant porten 36 minuts de cursa. I anem a un segon de res, Idònia, perquè li anem a preguntar, Cristina, que és la campiona d'aquesta cursa, la tenim aquí, a veure si ens pot dir algunes paraules del que ha estat fent aquesta cursa. Està aquí celebrant l'arribada, que és el més important. Cristina, si vols dir alguna cosa de com ha anat la cursa, algunes paraules de com ha estat i de com estàs tu ara. Una cursa molt maca, molt divertida i que ha passat temporada bé. Passa que perdem, pica. La mi 5 km i mig, pica. Pica, però ei, estàs contenta, una cara de felicitat. Has triplet a la Mercè, sí o no? I a veure, Elisa, explica'ns, perquè estàs eufòrica, tu, què passa aquí? A veure, atenció, perquè tenim marca personal aquí, Idònia, Elisa, a veure, explica'ns. 35 o 35, és que no me lo creo, o sea, que pensaba, però me he encontrado bien la carrera y temperatura perfecta, recorrido genial, siempre apoyándome. Elisa, a disfrutar-lo, eres una campeona, enhorabona, clar que sí. Bé, campions, bé, campiones, com heu fet? Bé, Sergio, bé, Héctor, bé, Jordi, l'enhorabona a tots i a totes, que ho heu fet possible un any més. Bé, bona feina, un altre Jaume. Enhorabona, enhorabona, enhorabona. Com deia la Cristina, una cursa divertida, però també és cert que el paral·lel puja, eh? Puja, puja, puja. El paral·lel pica. Sí, pica, pica les cames, molt bé. Escolta, cares de cansament, cares de satisfacció, eh? I aquests últims metres com apreten! Hi ha gent que arriba a l'esprint per travessar l'arc d'arribada. Mira quines cares de felicitat, mira quines cares! Enhorabona a tots, som i Marc, des del temps d'això, va, José! I recordem que ara ens espera la Sandwich Party de Bingo, eh? La zona de la Font Màgica. Tenim la Sandwich Party per tancar aquesta jornada meravellosa a la ciutat de Barcelona. I ara arriba ara l'Àngel Bombeu, la Meta Pinti, que acaba de travessar l'arc d'arribada. 38-45, què et sembla? Bé, bé, bé. Em sembla que avui hem de 40 i mira, 38. Bé a tots, enhorabona, Pau, bona feina. Va, Laura. Campions, campiones, bé teniu. Bé, Pina, bé, Pablo. Que som uns campions, que som unes campiones. Bé, Adrián. Bé, Mario, bé, Paula! Vinga, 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 sí senyor! I aquest públic que no para d'arribar! Bé, Toni! Quina festa que hi ha a Barcelona, a l'avinguda Maria Cristina! Quines cares d'alegria, enhorabona a tots! Va, Cristina, que ja hi ets! Som, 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 som,
¡Vamos, vamos! Quina matinada d'esports i de salut i de solidaritat avui aquí a Barcelona. I que bonica és Barcelona! I que bonica és la cursa de la Mercè Vila-Mobis! I que bonic veure tanta llanta gent unida per l'esport i per la solidaritat avui! Com la Maite, com la Beni, que ara travessa la Marta! Vamos, vamos, Òscar! També amb un rècord de representació femenina i sobretot amb un rècord de somriures, eh? 40 minuts, Pau, és un temps? De veritat, eh? Espectacular! 40 minutets de cursa! Mare meva, quin ritme i quin nivellàs que tenim avui! Mira quins esprims, com arriben, mare meva! 40 minuts! 40 minuts és que... De veritat, eh? Molt, molt, molt bé! I ha arribat moltíssima gent! Bona feina! Això vol dir que hi ha molt de nivell! Home, no esperàvem menys, eh, de la cursa de la Mercè. I a més a més, cada vegada hi ha més gent que corre. Cada vegada hi ha més i més gent que s'anima a córrer. De fet, i d'allà recordem... Molt bé, nois, vamos, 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 vamos! Recordem que aquest any hem hagut de tancar inscripcions. Si no, jo no seria aquí, seria allà. Sí, et vas quedar sense, eh? Sí, sí, sí. Vaig matar! Molt bé, molt bé, i al final m'ha tocat animar. És que aquí, evidentment, és una cursa formal, és una cursa festiva, però aquí la gent competeix amb un mateix, amb una mateixa. Som-hi! I amb una satisfacció d'haver-ho aconseguit. Mira, Adrià, mira, Àlex, mira, Anton, mira, Joan, mira, Xavi, mira, tots. Arribades boniques, l'enhorabona Sandra i campions! La Sandra que arriba ara amb la cadira de rodes també i amb Marc Campanyines, clar que sí! Enhorabona, Marc! Marc, el tenim! I això no para, eh? Això sí, no, un atràs! Tots de mil persones avui! Va, Clara! I Joan! També ens agrada quan hi ha tenim campanyines! Vinga, que ja ho tenim, això, Manuel! Bona nit! Acompanyen i que també aquestes dedicatòries per elles que segur que t'estan veient, sigui d'on sigui,